Hola de nou, un nou cim que us porto en el dia d'avui, concretament la Tossa Grossa de Montferri, 383 metres, 387 metres. És un cim que es troba a l'Alt Camp, tot i que és fronterer amb el Tarragonès, es veu tota la plana, sobretot de la plana amb els pobles a sota. Nosaltres la ruta, en aquest cas l'he fet des de Vilavella per Bràfim, que també aquí baix, pujant cap a Montferri, amb el santuari de Montserrat, que hi ha, i pujant per la carena i arribant fins aquí, que és on tenim, en aquest cas, l'indicador i el vèrtex geodèsic, i després la torre de Montferri, que és per la banda per on baixaré per tornar. Una zona molt bonica, amb Salomó també, els pobles, tota la serralada prelitoral, els boscos, i també al fons hi trobem la serra de Montmell, que és preciosa, una serra que us recomano moltíssim. Per tant, ja ho veieu, les rutes que podeu disfrutar i que podeu seguir si voleu buscar aquests punts tan interessants, crec que siguin petits, amb excursions menys o més curtes, perquè la podeu fer des de Montferri i és molt curta, però en aquest cas nosaltres li hem donat una amplitud amb aquesta pujada. Una abraçada i fins la propera, en aquest cas, aquesta tossa grossa de Montferri amb aquests 387 metres.